dia o bona nit. Que aixequi la mà qui creu que el català ve del llatí. Ara que aixequi la mà qui creu que estic com un llum de ganxo. Que no, que és tot una performance. Com li podríem dir de performance en català? Vull dir que ja sé que no aixecareu la mà i que si ho feu no ho veuré. Fins aquí hi arribo. Em sap greu si us endueu alguna decepció, però us he de dir que el català no ve del llatí. El català és llatí. Més concretament és un dialecte del llatí. I el castellà, el francès, l'italià, etc. també són dialectes del llatí. Ens estàs dient que aquesta cançó... Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Aquesta... Oh, vela, ciao, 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 ciao. Aquesta... No te quieres enterar, yeah, yeah, que te quiero de verdad, yeah, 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 yeah. I aquesta... Nena, estic boig per a tu. Estan en la mateixa llengua? Doncs sí, ni més ni menys estic dient això. És que què us penseu? Que la gent parlava un dia llatí i l'endemà ja parlava català, castellà, o francès, o italià, o el que sigui? No, la gent parlava llatí i no el va deixar de parlar mai realment. El que passa és que al final tots els dialectes del llatí eren superdiferents entre ells i van decidir que els hi canviarien el nom. Però en el fons segueixen sent llatí. Llatí superevolucionat, però llatí. Perquè després diguin que és una llengua morta. Poques llengües conec jo que estiguin més vives que el llatí. I no em refereixo, que al Vaticà el llatí sigui llengua oficial i puguis treure diners al llatí. Perquè això no és conya, Al Vaticà, entre totes les llengües que hi ha per treure diners al caixer automàtic, hi ha llatí. La història del llatí i de les llengües romàniques, que són el català, el castellà, l'italià, el francès i moltes més, comença més o menys al segle V abans de Crist, o sigui a la prehistòria. Al centre de la península itàlica hi vivien una penya que es deien romans i que parlaven llatí. Els romans estaven avorrits i van dir: per què no conquerim el món? Així, per matar l'estona. I dit i fet, tu! Es van posar mans a l'obra i en uns 7 segles, any amunt, any avall, van conquerir el món. Vaja, el que ells entenien per món, que eren les terres del voltant del mar Mediterrani, el Mare Nostrum, que n'hi deien ells, i poqueta cosa més. A tots els llocs que van conquerir, els romans hi van imposar el llatí. Era més pràctic imposar la seva llengua que no posar a aprendre totes les llengües dels territoris conquerits. Digue'ls-hi tontos als romans. Però el llatí aquest que van imposar no era exactament el mateix a tot arreu. Aviam, d'entrada les conquestes es van fer al llarg de molts anys. Si agafes el tirant-lo blanc en versió original, és possible que no entenguis puto res. Tirant se'n torna prestament al port per fer-les partir. Com la princesa veu que Tirant se n'anava, cridà-li a Febus a pregar el molt, digués a Tirant de part sua, com fos dinat que vengués tan tost, com ella tenia gran desig de parlar amb ell i que pres dansarien. Perquè clar, això és català del segle XIV i nosaltres parlem català del segle XXI. Doncs el llatí, entre el segle V abans de Crist i el 2 després de Crist, que és més o menys quan els romans van anar ampliant el seu imperi, també va evolucionar moltíssim. O sigui que, clar, no van portar el mateix llatí als primers territoris que van conquerir que als últims territoris que van conquerir. A més, els romans no es van dedicar a aniquilar la població. Només els hi van dir: ei, deixeu de parlar la vostra llengua i ara comenceu a parlar només llatí. Dic només, com si fos poca cosa. Sigui com sigui, per molt que aquesta gent deixessin de banda la seva llengua per parlar exclusivament llatí, no ho van aconseguir del tot. No van poder renunciar mai a la seva llengua al 100%. Recordeu allò que el nostre cervell està configurat per parlar la llengua que aprenem de petits? Doncs aquesta gent no tenien el cervell preparat per parlar llatí, o sigui que quan parlaven llatí se'ls hi escapaven, sense poder evitar, formes de la seva pròpia llengua. I això no és tot. Penseu que de romans n'hi havia de moltes menes. Primer de tot, segons d'on fossin, parlaven un dialecte o un altre, i llavors portaven el seu dialecte a la terra que conquerien. Jo si em poso a ensenyar-li català a algú, li ensenyo el meu dialecte, no li ensenyo lleidatà o eivisseny, per exemple. I segon, no tots els romans tenien la mateixa formació acadèmica. Els comerciants havien anat a escola i parlaven un llatí bastant normatiu. En canvi, els soldats no havien anat a classe i parlaven un llatí 100% col·loquial. Total, que aquest mapa tan preciós que ens ensenyen per dir: mireu, a tots aquests llocs es parlava llatí. Doncs sí, s'hi va arribar a parlar llatí, però no el mateix llatí. Era tot com una mena de degradat, de tal forma que tu, amb els del poble del costat, t'hi entenies perfectament. Però com més t'allunyaves de casa teva, menys s'assemblava el teu llatí al de la gent que et trobaves. D'aquest mapa, el llatí només s'ha conservat en aquests llocs, que és on es parlen les anomenades llengües romàniques, que són el francès, el romanès, l'italià, el català, l'arpità, el galeco-portuguès, el castellà, l'occità, el sard, el cors, l'aragonès, el romanx, l'asturià. Podem en deixar alguna, però ja veieu que n'hi ha unes quantes. I tot això és llatí.
dialectes de llatí superevolucionats, però no han deixat mai de ser llatí. Tot i així, el món està ple de manuals, llibres i persones que diuen que les llengües romàniques venen del llatí. No diuen que són llatí. I aviam, tampoc és cap aberració dir això. És com dir que el català modern ve del català antic. Doncs sí, és veritat. Així que la qüestió és, quan es va començar a dir que el llatí ja no era llatí i s'havia transformat en les llengües romàniques? I per què va passar això? I avui en dia, quan parlem del llatí, a què ens referim exactament? En el capítol 9, que serà la segona part d'aquest vídeo, intentaré donar resposta a totes aquestes preguntes. I ara ja sabeu què toca. Excuse me. Estudia moltíssim. Odio haver de matinar. No canvis mai. Si incendies la cuina... Ja mira, fes el que vulguis amb la teva cuina, però et demano, sisplau, que no diguis ni estudio, ni odio, ni canvio, ni incendio. Les formes genuïnes en català són jo estudio, tu estudies, ell estudia. Jo odio, tu odies, ell odia. Jo canvio, tu canvies, ell canvia. Jo incendio, tu incendies, ell incendia. Sí? Perfecte. Per cert, això de la cuina que consti que ho he dit de conya. Vull dir que ara ningú incendiï la cuina i em doni a mi les culpes, vull dir. No, No. Apa, doncs, per avui estem. Si us ha agradat el vídeo podeu clicar la maneta que fa així, subscriure-us, tocar la campaneta... I també podeu comentar, compartir, seguir per Insta... El que vulgueu podeu fer. Adeu!